Alguna vegada ens aturem a pensar profundament què és l'amor? Verdaderament sabem què és l'amor? I les preguntes més profundes, alguna vegada hem patit d'amor? El coneixem? Sabem d'on ve aquesta sensació i aquest estat físic? Hi ha diverses classes d'amor o només n'hi ha un? El primer amor és el de la mare o el de la primera noieta que em va fer sentir aquesta sensació quan vaig creuar la seva mirada en la meva? Vam saber des d'aquest moment que serà la nostra meitat, que volem passar la resta de la nostra vida en ella. T'ha passat alguna vegada? Sap d'on ve aquesta sensació? Sap per què ens passa això? Sap que aquestes dues classes d'amor estan relacionats i que té una explicació molt antiga que ve del principi del nostre món? Ben antuvi, haurem d'aprendre sobre la naturalesa de l'ésser humà i d'allò que s'esdevé. I aquesta és la història. En primer lloc, l'ésser humà no era com som nosaltres ara. Era de forma circular, sense esquena, amb 4 cames, 4 braços, 2 rostres sobre un col circular, 4 orelles, 2 nassos i un sol cap, i tot la resta en la mateixa proporció. Hi havia 3 sexes per cada ésser, el masculí, el femení i un tercer, l'androgen, que avui ens semblaria un ésser hermafrodita, compartint en el mateix cor els 2 sexes. Els homes eren fills del sol, les dones fills de la terra, i l'andrògens fill de la lluna, ja que la lluna és part del sol i de la terra. Caminaven endavant, endarrere, com fent actualment. Si volien córrer, donaven girs sobre les seves 8 extremitats. Donant voltes sobre si mateix aconseguien una gran velocitat. Eren éssers terribles per el seu poder i força. Es sentien indestructibles perquè es sentien plens. Un dia van intentar fer una escalada cap al cel per lluitar contra els déus. Van lluitar, fins i tot en van matar a més d'un. Zeus i la resta de déus van discutir què fer amb aquests éssers, que ja suposaven una amenaça. Com ja ho van ser els gegants, i que van d'haver llançat un llamp per evitar aquella amenaça. Però van acabar exterminant-los i no volien que aquesta vegada passés el mateix. Si tornaven a llançar un llamp, acabarien amb l'ésser humà. Però no podien consentir aquesta insolència i van debatre durant un temps. A Zeus li va venir una idea per donar-les un càstig i no perdre els humans. Els tallaria en dues, de dalt a baix. D'aquesta manera es faria més dèbils, encara que continuessin sent més nombrosos. A partir d'aquest moment, caminarien en posició recta, però tan sol amb 2 cames. I si es tornaven a ser una altra vegada tan insolent com va ser, es tornaria a tallar per la meitat, una altra vegada, i caminarien en una sola cama. Per últim, portat a terme aquesta decisió, va ordenar a Apolo que tal i com es tallava, li girés el cap, perquè s'adonessin de la seva fragilitat i se sentessin malament i avergonyit. Una vegada penedits, el va començar a cosir el seu cos, tal i com si fos una bossa amb cordil, i va deixar una senyal perquè mai oblidessin la seva insolència. Aquesta marca, avui dia encara la portem. Aquesta senyal és el melic. Una vegada separada la seva naturalesa en 2 parts, se sentien buits. No se sentien tan complets com se sentien abans del càstig. Es buscaven, s'anhelaven molt. Intentaven trobar la seva meitat per poder abraçar-la, rodejar-la en els seus braços, embolicar-se l'un en l'altre. Una vegada trobada la seva meitat, fins i tot es van oblidar de menjar. Tan sol volien estar abraçada a la seva meitat i es morien de gana, perquè ni tan sol
volien separar-se per menjar. Quan una meitat moria, l'altra buscava una altra meitat per tornar-se a enllaçar amb un altre. Quan moria l'altra meitat, buscava una altra i així es van anar a poc extingint. Al ser tallat i separats, ni els homes naixien del sol, ni les dones de la terra, ni els andrògens de la lluna, com era la seva naturalesa. Els déus es van adonar d'aquesta situació i van avisar a Zeus. Encara que no l'havia enllaçat un llamp per exterminar-los, els humans es morien. Zeus va prendre una altra decisió. Li va canviar els seus genitals. Des darrere es va posar al davant. D'aquesta manera, cada vegada que es rodejaven en el seu abraç, s'unirien les seves parts genitals i procrearien d'aquesta mena l'espècie. I si s'ajuntaven dos del mateix sexe, de totes hauria amor, i es cuidarien uns de l'altres, i gaudirien del que el Déu es oferiria. Cuidarien de les coses i serien feliços. I bé, amics meus, aquesta va ser la història que ens va contar Aristòtil en aquest sopar. Si ens hem adonat, veurem el per què sempre necessitem un altre ser al nostre costat, bé per estimar o bé per donar-nos suport. Des del primer dia de la nostra existència, des del primer segon de vida, ja som part d'un altre cos, com és la nostra mare. Ja estimem i són estimats, i per la nostra existència el necessitem. I crec que és la primera línia de vida a seguir. Com va pensar Zeus, es estimarien i tindrien cura de tot el que es envoltés. Això és la nostra essència de vida. Aquests déus es van crear en aquesta condició, estimem-nos l'uns a l'altres. Encara que no va anar la cosa com el planejaven durant la nostra existència, fins avui, com ja sabem. Però bé, no és anem del tema. I continuem en aquest sopar i el que es va continuar dient els filòsofs. Van estar una estona rumiant sobre el que va contar Aristòtil i van fer un gest d'acceptació. Va continuar parlant Fredo. L'amor és el Déu més antic i fa que l'home sigui més bondadós, més noble, i aquest amor és estimat per els déus. El verdader xamán morissin els uns per els altres i pot fer que un home es torni boig i és capaç de matar per conservar aquest amor o fer-li vengança o fer d'un home un heroi. Tots van assentir en el cap. Tots recordem la història d'Aristòfanes que va donar mort a l'amant de la seva estimada. Van assentir en saber d'aquesta història. Pausines va prendre la paraula. L'amor no camina sense la bellesa i hem de saber que hi ha dos tipus d'amor. El primer, el d'Ucrània. Aquest amor tan sols es deixa portar per els sentiments d'un amor passional, sensual, brutal. D'aquest amor hi ha que fugir i evitar, doncs solament fa mal al portador d'aquest amor, que farà ús del mitjà que sigui per aconseguir-lo. No importa per tal d'aconseguir satisfer aquesta passió. El segon amor es refereix a la intel·ligència. És fundat entre serveis recíprocs, entre amants o un amic, i vol dir que no podem negar l'amor que algú ens atorga. Hi va haver una pausa breu, que va tallar Eslimaco, que va dir: l'amor és medicina, és harmonia, la solució del contraposat, l'úmic en el sec, el dolç en el salat. Alatón es va dirigir a Fredo i li va dir: no estic d'acord en el que has dit abans sobre que l'amor és el Déu més antic. L'amor és el Déu més jove de tots. L'amor és el més just perquè mai ofèn, mai fa mal conscientment. Abans de que la conversa es tornessi en discussió, Diotima va demanar permís a Plató per esmentar la història de Pènia la cantaire. Plató li va donar permís perquè sabia d'aquesta història
i li donaria un altre punt de vista a aquesta tertúlia. I va dir: l'amor, mai oblidessin que és fill de la pobresa, fill de Penia, la deessa de la pobresa. Un dia va sortir Penia d'una gran festa on es celebrava el naixement de Venus. En el camí es va creuar amb Polos, déu de l'abundància, que es va fixar en ella i se li va acostar. Donant un vol, van anar al box de l'Olimpo i van tindre un romanç. D'aquest romanç, Penia va quedar embarassada i d'aquesta relació va néixer l'amor. Per això creiem que l'amor és ric, ja que és fill de Polos, però no, l'amor és pobre, és prim, és l'herència de sa mare, viu descalç i amb draps. Però, per part del pare, sempre busca el bel, el saber ser encantador. Passa l'estona filosofant, dona més del que pot donar, encara que sempre, pobre, busca la bellesa. Busca el saber ser encantador i va sempre acompanyat per Venus, perquè va ser concebut el mateix dia del seu naixement. La saviesa és naturalment alguna cosa bella i és per això que segueix el bel, perquè sempre busca la bellesa natural. Sòcrates, alçant el goig, va proposar un brindis a tots el present, dirigint la mirada a Diotima, que va dir: l'amor és la recerca de la immortalitat, és la recerca de la perpetuació del nostre gens. Déu bel i bo, reconegut per un gran déu. Van finalitzar el brindis cridant: Eros! Plató, per finalitzar, va dir: l'amor és una utopia, és una recerca inagotable. L'amor és inevitable, inoportú, inconvenient.